entre les acreditacions i tot plegat. Comencem amb un palet de retard. Ja sabeu que aquesta és una jornada doble de formació, de gestió d'agendes i grup d'interès per als càrrecs i gent de les secretaries, a fi efecte doncs, de desenvolupar el que estableix el nou codi ètic en relació doncs, a la gestió, no? de les agendes polítiques i evidentment de la gestió d'aquests grups d'interès. La qüestió durarà més o menys, com us dèiem, unes 3 hores i això començarà amb les intervencions de la secretària d'Administració i Funció Pública, Meritxell Masó, del secretari Jordi Foz i del director general Xavier Barberí. Per tant, jo només aquí faig d'anfitrió i per tant, benvingut a tothom, secretària, secretari, perdó. Bé, primer de tot, bon dia a tothom, benvinguts i gràcies a tots per l'esforç que sé que heu fet. Tots tenim unes agendes prou complicades i per tant poder assistir avui aquí i que la sala estigui plena sé que és la conseqüència d'un esforç important i del compromís que tenim tots amb aquest projecte que és el de construir un país molt millor i molt més ètic. De fet, tenim un encàrrec que és d'emmarcar una mica el que estem fent, el codi de conducta amb el marc més general de la transparència, del bon govern, del govern obert i del marc d'integritat, dels marcs d'integritats, i tenim 15 minuts per fer-ho entre tots. Per tant, seran petites píldoles i tindrem després l'ocasió d'aprofundir en alguns temes durant aquesta sessió. La construcció del nou país, des del nostre punt de vista, és una oportunitat única per construir institucions sòlides. No? Institucions sòlides, que vol dir separació de poders, ara potser més que mai cal recordar-ho, control ciutadà, una ciutadania activa que controli i que confiï també en les institucions, contrapesos institucionals potents, això és una característica de qualsevol república que funcioni bé, i un clima ètic a les organitzacions. Això és la garantia de que tinguem un país que funcioni i perquè funcioni, i això no ho hem d'oblidar mai, cal que hi hagi un oli que faci que la maquinària no grinyoli, i aquest oli és la confiança, no? La confiança ciutadana i la confiança entre tots. No? Ho dic perquè de vegades sembla que la transparència o els codis de conducta són instruments de control, de por, que tenen aquest element, de vegades són una mica reactius, però en realitat són especialment útils si serveixen per que confiem entre tots i implicar també la ciutadania amb la confiança cap a les institucions. De fet, això de l'ètica ve de molt llarg, no? De fet, va lligat de sempre al republicanisme, no? Tot el concepte de la virtut cívica precisament és un dels fonaments de la república. En aquest marc nosaltres volem construir, també ara en parlarà una mica la Meritxell, no només un marc d'integritat pública pels dels càrrecs dels directius, sinó per totes les organitzacions de la Generalitat. I això requereix diferents eines, una de les quals el codi de conducta, altra la transparència, la formació, és essencial, mecanismes d'alerta, etc. Ja en parlarem. Però sobretot el que requereix és una tasca col·lectiva de tothom, i això ho diuen tots els estudis que estudien precisament els marcs d'integritat. L'ètica, evidentment, té un component personal, però són persones que ens interrelacionem, que fem xarxes, i per tant perquè hi hagi un clima ètic som tots els càrrecs, empleats públics, ciutadans, que ens hem d'implicar, que hem de parlar i hem d'arribar a acords sobre els dilemes ètics que es produeixin. En aquest marc, l'eina que ara de la qual ens que el govern s'ha dotat és el codi de conducta. Ja en teníem un de codi de conducta, ara n'hem fet un de nou,
aquest, a diferència de l'anterior, s'emmarca en marc legal de la llei de transparència, concretament a l'article 55 de la llei, el preveu, l'article 55 de la llei ja preveu una sèrie de principis i regles i ens diu que mitjançant el codi de conducta els hem de desenvolupar i concretar. I això és el que hem fet. De fet, el que fa el codi és establir, en essència, regles i principis. De quina mena? N'hi ha algunes que són mandats, no? Estaria bé, doncs, que fem servir bé els recursos públics, que tractem bé el nostre entorn i els nostres equips, que ens relacionem correctament amb la ciutadania. Coses que són obvietats, però que no està de més recordar, no? I després també inclou algunes prohibicions i regles de transparència. I on incideix? Incideix en aquells àmbits més sensibles, sobretot des del punt de vista del risc de frau, o en àmbits en els quals hi ha un interès ciutadà. Interès ciutadà, que podem entendre que és exagerat en alguns casos, poden ser temes que entenguem que no són tan rellevants, però en canvi l'interès ciutadà és molt alt, o altres que objectivament són temes molt importants perquè el risc de frau que provoquen és molt alt. En qualsevol cas, tant per un motiu com per un altre, són temes importants, no? I tots són temes que estan al terreny dels grisos, on hi ha dubtes, on hi ha dilemes, on hi ha preguntes, i la prova és que el debat que s'ha produït al voltant d'ells ha generat preguntes, dubtes, jo no ho veig així, jo ho veig allà. Per tant, el que intenta el codi en primer lloc és ser el màxim de sintètic i precís amb les normes. Quan hi ha temes que estan en crisis però que entenem que s'han de deixar fer, perquè hi ha interès general i poden ser coses positives, apliquem una altra norma, que és la transparència. Hi ha coses que de vegades no estan del tot ben vistes, però que són bones i que val la pena que la gent vegi que són correctes. I això ho solucionem mitjançant la transparència, publicant-ho. Per sota d'això hi ha una regla de conducta molt general, que es fa servir molt en ètica pública, que és, escolta, fes tot allò que consideris que es pot publicar. Ja sabem que en política hi ha un espai pel secret, que de vegades és necessari, fins i tot legítim i bo per l'interès general, però la regla general podria ser aquesta: tot el que puguis fer i puguis fer públic sense problemes. Si tens dubtes, pregunta, i en qualsevol cas hi haurà un mecanisme de transparència que permetrà que a poc a poc anem arribant a un acord col·lectiu, perquè ho farem, ho explicarem el perquè, hi haurà discussió si cal i acabarem tots junts decidint si això es podia fer o no es podia fer. Quatre grans novetats que jo crec que avui en parlarem i que són els canvis més importants respecte al codi anterior. Regals, aquí és on hi ha hagut més debat, amunt i avall, és el tema que ha fet que estigués més temps al CIGOF aquest. Com ha quedat? En essència ha quedat com estava al començament, és a dir, la idea de fons sempre ha estat la mateixa. No hi ha regals, pals als càrrecs, perquè els regals els rebem amb la condició dels càrrecs. I per tant, això és el que diu el codi. No hi ha regals, pals als càrrecs, el regal sempre és per la institució. I només es poden acceptar aquells que són no banals o aquells que són cerimonials o protocolaris, que això dona molt marge, perquè qualsevol d'aquest tipus, que són els que s'han d'acceptar, perquè hi ha un interès general, objectiu, ser educat amb la gent que fa regals, doncs s'accepten. I l'únic que diem és que aleshores s'ha de transparentar-los, però d'una forma molt genèrica, no cal inventariar, no cal registrar. De fet, és el que fan totes les unitats de secretaria que reben els regals i hem d'intentar gestionar-ho. I fer a veure què faig amb això i a veure què faig amb això altre. Doncs ara això està escrit i a més apareixerà als portals de transparència, com ja està apareixent al portal de transparència del País Valencià o les Illes Balears, sense cap problema i fins i tot des d'un punt de vista de l'opinió pública ben valorat, no? Un segon element important són els viatges. No els viatges que ens paguen les institucions públiques, sinó els viatges que ens conviden. Si ens convida una empresa privada o un particular, hem de dir que no. Cada vegada, això ara, avui en dia és molt excepcional, però encara hi ha alguns casos, eh? Per exemple, si et convida una consultoria a fer unes xerrades d'un seminari que faran a Madrid sobre el tema que tu, transparència en el meu cas, no? Doncs haig de dir que no. I passa perquè fa 15 dies m'han convidat, per tant encara passa això. Doncs això hauré de dir que no. En canvi, si ens convida una universitat, una institució pública, una entitat sense ànim de lucre, podrem dir que sí. Ara haurem d'explicar-ho, publicar-ho i dir
el context en el qual es fa, amb la mateixa regla d'abans. Es pot fer, és interès general, i ho expliquem perquè la gent ho sàpiga i no hi ha cap problema. Un tercer punt molt important és els grups d'interès, però ja ho explicarà el Xavier Bernadí molt millor que jo. I per últim, un tema clau, jo crec, i que potser més endavant, director, valdrà la pena fer una formació específica, és dels conflictes d'interès. Conflictes d'interès ja estaven regulats, però ara fem un pas més, seguint una mica la doctrina de les institucions europees, i venim a dir, sempre que hi ha un conflicte entre un interès particular i l'interès públic, hi ha un tema particular que fa que es pugui, que puguem tenir una influència en la nostra decisió perjudicial, o encara que no hi sigui aquesta influència, l'aparença cap a fora de que pot haver-hi una decisió incorrecta, per el que se'n diu el conflicte d'interès aparent, en cas de dubte, si no ho veiem clar, ens abstenim i ho elevem a la superioritat, que resoldrà com s'escaigui. No? Aquest és un tema important i que l'hem d'incorporar. Per tant, aquestes són les quatre regles més importants que us volia comentar. I després, com he dit, els codis de conducta no mai van sols. Perquè funcionin cal molta formació, com aquesta que estem fent ara, i també calen mecanismes d'alerta, per això hi ha una bústia que es podrà fer servir per formular queixes davant els possibles incompliments ètics, però hi haurà un comitè ètic, un comitè assessor ètic, integrat per la Meritxell, per mi mateix i per tres funcionaris, que heu d'entendre sobretot com un instrument de consulta, com és el cas del que hi ha al País Basc. També serà el que resoldrà les queixes, però sobretot és una eina per fer consultes. És a dir, el que volem és que en cas de dilemes ètics, i és normal que hi hagi dilemes ètics al voltant de regles de conducta com els que estem parlant, totalment normal, estem en el terreny dels grisos, eleveu-ho, pregunteu-ho, respondrem i ho farem públic, i això a poc a poc anirà creant un clima de confiança i de saber exactament el que podem fer i el que no podem fer en aquells àmbits més sensibles. Per tant, bústia, formació, mecanismes d'alerta, codis de conducta amb regles clares i precises, el que són la clau dels marcs d'integritat dels països amb sistemes institucionals més sòlids, que són els que tenim a l'horitzó i el que volem convertir el nostre país. Res més. Gràcies, secretari. Agrair també, com ha fet el director de l'escola, la presència de tots vosaltres aquí. Aquesta manera de fer les coses avui diferents però indispensables, que és que estem en una mateixa sala, en una sala de formació, als càrrecs i responsables de secretaria, té certa importància aquesta barreja en el sentit de que els alts càrrecs són a qui se'ls aplica el codi ètic, però segurament no ho podran fer sense la complicitat dels responsables de les secretaries, perquè el codi ètic, més enllà de ser-hi, s'ha de complir, i per complir-lo hi ha unes determinades manera de gestionar, diguéssim, que necessita la vostra complicitat. Per tant, gràcies per ser aquí. I també, com deia el secretari de Transparència, hem de facilitar-nos per l'aprovació d'aquest codi de conducta dels càrrecs i directius del sector públic també. Ens hem de felicitar per diverses coses. Primer, pel que representa en si mateix aquest codi de conducta, com deia el secretari de Transparència, però sobretot com pel context en què es situa. També perquè hem de posar en valor la importància dels antecedents que hi ha d'aquest codi de conducta, com hem arribat fins a estar avui aquí amb l'aprovació d'aquest codi de conducta, i en tercer punt, perquè cal també pensar en què hem de fer a partir d'ara. No s'acaba la feina amb l'aprovació d'aquest codi de conducta, i el que hem de fer és anar cap a la construcció del que en diem, del que se'n diu, vaja, infraestructura ètica. Anant molt ràpid per donar la paraula també al Xavier i a la ponència posterior, que és l'important, i tota la feina que hi haurà després, primer apunt, per què la importància del context en què ens situem? Cal recuperar la confiança en les institucions i generar sentiment de pertinència, d'orgull amb una institució.
avui més que mai és un dia per parlar d'aquesta necessitat de recuperar aquesta confiança. Determinades conductes, com les que estan passant darrerament, i ja les tenim a la màxima actualitat aquests dies, són el que a vegades trenca aquell contracte que els alts càrrecs fem amb la ciutadania. Hi ha molts alts càrrecs que actuen correctament, d'altres no, però aquestes males conductes són les que a vegades trenquen aquest contracte. No? Llavors, és bo que hi hagi codis ètics? Sí, perquè és bo que tothom sàpiga per on ha d'anar. En aquest context, per tant, són importants els codis ètics, però també és important d'on venim. Aquest codi ètic, també ho ha dit el secretari de Transparència, és fruit de l'aprovació de la llei de transparència ara fa un any i mig, però ja hi havia antecedents del codi ètic. És veritat que en aquest codi ètic s'ha perfeccionat, s'han posat aspectes que la pròpia llei de transparència ens marcava, però els alts càrrecs teníem ja un codi ètic el 2013 que s'havia aprovat, que cada alt càrrec l'havia firmat. No hi ha ni un alt càrrec en aquests moments de la Generalitat ni cap directiu públic que no hagi signat aquest codi ètic. Ja hi era. També hi havia, també hi ha altres codis, com és el codi de policia, també hi ha el codi de les institucions de salut. Per tant, ja hi havia tota una feina feta en aquest aspecte. Avui és un dia important amb l'aprovació d'aquest codi, perquè és un pas important també amb la construcció de veritables codis, amb sancions, amb comitès assessors que han d'anar construint també el discurs de què és l'ètica per tots els que treballem en el sector públic. I finalment, i per no allargar-me, què és tan o més important que el que estem fent avui, el futur? Com hem d'orientar el futur en l'àmbit de l'ètica, en l'àmbit de la transparència? Bé, aquí tenim molta feina a fer, tant la Secretaria de Transparència com la pròpia Secretaria d'Administració i Funció Pública en l'àmbit del bon govern. La llei de transparència especifica molt el que hem de fer, però nosaltres volem anar també més enllà, amb això estem treballant. Suposo que molts de vosaltres heu sentit a parlar de la reforma de l'administració pública. Un dels eixos principals és el tema de l'ètica, també de la transparència. I ja en aquest àmbit tenim un full de ruta molt marcat, més enllà del que ens diu la llei de transparència. Hem començat a treballar també en el codi de conducta dels servidors públics. És a dir, aquest codi és per als càrrecs, és inevitable que també n'hi ha d'haver un per als empleats públics. Un codi en positiu, no tant dir què és el que no es pot fer, sinó com puc fer les coses de la millor manera possible. Molts empleats públics també ens ho reclamen, com hem d'actuar en determinats àmbits. Bé, aquest codi s'està començant a elaborar, es crearà també un comitè ètic que el redactarà amb una base que ja està feta, i es preveu que dintre d'un any, després de tot un procés de participació de molts agents, es pugui aprovar. Per tant, més o menys d'aquí un any, al juny del 2017, preveiem tenir un codi dels empleats públics similar en el codi dels alts càrrecs. Què vol dir infraestructura ètica? No només, com deia, codis ètics, també vol dir cartes de servei, vol dir tots aquells aspectes del bon govern, tots aquells aspectes, la formació també, l'avaluació de l'ètica, què passa més enllà d'aprovar els codis, la implantació de comitès que ajudin a establir quines són les pautes a seguir. El codi ètic, si ara el llegiu, no sé si ha sortit avui el top. Sí. Ha sortit avui, no? Doncs es pot llegir. Vosaltres mateixos, en el moment de llegir-lo, tindreu dubtes de dir això què vol dir, no? Bueno, doncs per això hi sona el comitè ètic, per resoldre aquests problemes. Per tant, tot això també forma part de la infraestructura. Per tant, i com a resum és, avui ens felicitem. Hem fet feina abans, avui és la culminació del codi dels alts càrrecs, però també ens queda moltíssima feina per fer i comptem amb tots vosaltres perquè ens ajudeu en aquest camí. Moltes gràcies. Director. Sí, moltes gràcies. Em sumo als agraïments i a les felicitacions que ens fem tots plegats per haver arribat fins aquí.
conscients també, com deia ara la secretària, que és una tasca que està iniciada ja d'uns mesos enrere i que ha costat de madurar, però conscients també que l'haurem de seguir madurant, que amb això, per dir-ho d'alguna manera, som com a organització, som inexperts, ens trobem davant d'una matèria relativament nova a la qual ens hi aproximem amb poca tradició, per dir-ho d'aquesta forma, que ens genera a curt termini o potser el primer que percebem és que ens genera a tots més obligacions o més requeriments per atendre, tant al personal que treballa amb l'administració pública com a les persones que s'hi relacionen, que per tant el més natural és que generi una certa resistència al canvi, algunes resistències, algunes preguntes de i ara per què hem de fer això, però sabem, per simplificar, que la raó darrere que ho fonamenta i ho justifica és el d'un major aprofundiment democràtic i un major servei a la societat i a les persones que la formen i que, per tant, està plenament justificada, per dir-ho així, aquest període de prova, d'aprenentatge i de vèncer resistències que ens tocarà viure a tots plegats. Jo centro la meva intervenció ràpidament en un àmbit que després serà objecte d'un tractament amb major profunditat, que és el dels grups d'interès, en el qual, a més, té especial sentit això que us comentava de la manca de tradició o de la manca de cultura, no només de la nostra organització, de l'administració de la Generalitat, sinó, per dir-ho així, de totes les institucions o del conjunt del país. El tractament d'aquesta qüestió dels grups d'interès, que també en ocasions es coneixen amb el nom de lobbies, en l'àmbit anglosaxó, jo crec que haurem de fugir d'aquesta idea, però és molt fàcil d'identificar-los, lobbies o grups de pressió o grups d'interès, té el seu fonament, arrenca, com el codi de conducta dels alts càrrecs de la llei de transparència, de la llei que aprova el Parlament de Catalunya el desembre de l'any 2014. És aquesta llei la que li dedica el seu títol quart, un conjunt d'articles, els articles 45 a 53, i el que voldria destacar és que en aquest punt la llei de transparència no va ser únicament ambiciosa o exigent, tots sabem avui ja sobradament que és una llei que situa un nivell d'exigència bastant alt, sinó que en aquest àmbit, en el dels grups d'interès, a més, també va ser molt innovadora. I per què dic que és molt innovadora? Doncs perquè la majoria de països democràtics, de democràcies avançades, no compten amb una regulació dels grups d'interès. I existeixen, lògicament, existeixen a tot arreu, però la majoria de països, com us dic, fins i tot els més democràtics, no han regulat aquesta qüestió. On està regulada? Està regulada i es practica, i des de fa moltes dècades i molt seriosament, en l'àmbit sobretot anglosaxó, els Estats Units, el Canadà i Austràlia, des de meitats del segle XX, a més. Per tant, amb una llarga tradició. Europa, en canvi, és una qüestió bastant singular, bastant rara fins i tot. Funciona a Alemanya, a Geòrgia, i a poc es va obrint pas a França, a Anglaterra, però hi estem realment molt poc acostumats. A l'Estat espanyol, cap altra administració o cap altra entitat territorial ha regulat aquesta qüestió. Únicament s'ha fet a Catalunya. Molt bé. On existeix? Existeix també en l'àmbit de la Unió Europea. A l'àmbit de la Unió Europea hi ha un registre de transparència de tots els grups d'interès que entren en contacte amb les institucions comunitàries, però aquest registre té caràcter voluntari. Tenint caràcter voluntari i havent estat creat fa poc temps, avui, aquest matí, hi havia inscrits 9.435 grups d'interès que interrelacionen amb les institucions comunitàries. I ens podem quedar amb la dada també que ara mateix estan en un procediment de consulta per convertir aquest registre, que com els dic té caràcter voluntari, en caràcter obligatori. Segurament ben aviat el registre de la Unió Europea tindrà també aquest caràcter. Molt bé,
La llei, l'aproximació que fa la llei catalana, aquesta llei ambiciosa i innovadora en aquest àmbit, les decisions bàsiques que pren en aquest àmbit dels grups d'interès són les següents, les constatacions. Parteix d'una triple constatació. En primer lloc, si ens fixem en el desenvolupament de l'activitat política i administrativa, constatem que hi ha un seguit de persones i d'organitzacions que entren en contacte amb les autoritats públiques amb la voluntat d'influir-hi. Amb la voluntat d'influir-hi, i això ha passat sempre. En segon lloc, que això passi no només és inevitable, no només és perfectament legal, sinó que fins i tot dins de la reflexió del govern obert és una cosa bona, és una cosa positiva. Per què? Doncs perquè aquests grups d'influència que coneixen els seus sectors, aquests grups d'interès, aporten als càrrecs, a les persones que han de prendre decisions, els aporten informacions molt valuoses, dades, com està la situació, informes. Deia el president Kennedy que els lobbistes eren capaços d'explicar-li en 5 minuts coses que els seus col·laboradors tardaven 10 dies a fer-li entendre. Són gent que dominen el seu àmbit, que saben quins interessos hi ha i que et fan tota aquesta aportació perquè tu, en base a allò, puguis prendre les teves decisions. Per tant, no és només legal, sinó que també és beneficiós. I tercera constatació, encara que sigui legal i beneficiós, el que es tracta en una societat democràtica avançada i transparent és precisament de fer transparents aquestes relacions entre els grups d'interès i les autoritats públiques. Diu, si això passa, és molt correcte que passi, és bo que passi, però hem de permetre que els ciutadans sàpiguen qui es reuneix amb qui, qui parla amb qui. Quan s'ha pres una decisió, en aquell procediment de presa de la decisió, qui ha intervingut. I aquesta és la finalitat darrere dels grups d'interès. Per fer això, la llei de transparència, fet aquesta constatació, bàsicament, com es resol aquesta qüestió, que hi dedico 2 minuts més, perquè, com us dic, és força nova i en part se'ns fa una mica estranya. En qualsevol lloc, la llei de transparència el que diu és que hem de crear un registre de grups d'interès, que és de creació obligatòria per totes les administracions, crear aquest registre de grups d'interès. En segon lloc, fa una definició molt àmplia de grups d'interès, i això ens hi haurem d'acostumar, i crec que és una cosa que sobta, i precisament per això deia que jo ho separaria de la idea de lobby, perquè per lobby entenem un grup organitzat, potent, que defensa sectors empresarials complexos, rellevants, mentre que la llei catalana ha definit els grups d'interès, com us dic, de manera ampla o amplíssima, dient que un grup d'interès és qualsevol persona, fins i tot persones físiques, cosa una mica xocant, qualsevol persona física o jurídica o qualsevol organització que entra en contacte amb les autoritats, amb els alts càrrecs, amb la voluntat d'influir en l'elaboració i aplicació de les polítiques públiques, en l'elaboració de les normes amb o sense rang de llei, o en el procés de presa de decisions. I fins i tot ha anat més enllà, diu, no únicament aquests, sinó fins i tot les plataformes, les xarxes i altres formes d'activitat col·lectiva que encara que no tinguin personalitat jurídica, encara que no siguin ni una associació, una plataforma d'afectats pel que sigui, una manifestació que truca i que vol anar a veure el conseller en aquell moment. Un grup de persones més o menys organitzat que volen influir també és un grup d'interès. Per tant, ha fet un enfocament realment molt, molt ampli. Per tant, registre de creació obligatòria, definició molt àmplia de grup d'interès i, en tercer lloc, obligació de tota persona o organització que compleixi aquestes condicions d'inscriure's en el registre de grups d'interès com a subjecte, com a grup d'interès i també d'inscriure-hi de forma més o menys periòdica l'activitat d'influència que du a terme. M'he reunit amb el director de l'Escola d'Administració Pública, amb la secretària d'Administració i Funció Pública, amb el conseller de tal, amb el regidor de X. Bé, aquestes previsions legals bàsiques, estableix un codi de conducta també, no el dels alts càrrecs, un codi de conducta aplicable als grups d'interès, no situar els alts càrrecs en conflicte d'interès, no prevaler-se de la seva informació, i estableix també, i això és important remarcar-ho, i haurem de remarcar-ho, ja que els establim aquesta càrrega, estableix també alguns avantatges del fet de registrar-se. Els qui es registren com a grup d'interès tenen dret a ser rebuts per les autoritats i els càrrecs públics, tenen dret a rebre periòdicament informació produïda o generada o rebuda per l'administració en l'àmbit que els sigui precisament del seu interès, al qual es dediquin,
tenen dret a que les seves aportacions es facin constar en les normes que s'aprovin o en els plans que s'aprovin, si s'han adoptat gràcies a informació subministrada, a idees, a plantejaments d'aquests grups d'interès, tenen constància que consti el seu nom. I si m'ho permeteu, dedico uns segons a comentar aquesta qüestió. Després de l'aprovació del decret dels grups d'interès, al qual ara mateix em refereixo, al veure que donàvem uns avantatges als grups d'interès, aquí que som mediterranis, i he dit que la reflexió és anglosaxona, i aquí que som mediterranis, si els donem avantatges és que no és obligatori. Perquè en aquest país, si és obligatori, t'obliguen i s'ha acabat. I si no, et castiguen. Però si els donem alguns avantatges, ser rebuts, rebre informació... Res més lluny de la realitat. Avui en dia és clar que la inscripció en el registre del subjecte de la seva activitat és obligatòria. El que passa és que d'aquesta inscripció se'n dedueixen no únicament efectes negatius, sinó també positius o favorables als grups d'interès. D'acord? Bé, la creació del registre de grups d'interès de la Generalitat es va fer per decret 171/2015 del mes de juliol passat, el qual va crear el registre, el va adscriure al Departament de Justícia i va desplegar l'organització i el funcionament, la inscripció i el codi de conducta d'aquests grups d'interès. I amb això és amb el que estem, això, amb això és el que estem treballant, amb el que estem treballant ara. Bé, dit això, una vegada creat el registre, en el web del Departament de Justícia es va penjar el formulari perquè aquests grups s'hi poguessin inscriure. Ara també trobareu el formulari perquè puguin modificar les seves dades inicials o bé perquè puguin cancel·lar la inscripció si deixen de ser de grup d'interès. Hi haurà també en els propers dies el formulari per presentar alertes o denúncies. Hi ha la possibilitat de consultar el registre i veure quants grups d'interès estan registrats. Aquí és on ens haurem d'adreçar per saber si el grup, si aquella organització està o no registrada, d'acord? I a part d'això, doncs hi trobareu també la resolució de les preguntes freqüents i tota la informació necessària per mirar d'aclarir aquesta informació al màxim. El codi de conducta al qual s'ha fet referència, bàsicament el que diu és que els alts càrrecs hem de vetllar pel compliment de la normativa aplicable als grups d'interès i subjectar-nos als protocols d'actuació aprovats. El codi de conducta que ha sortit avui al DOC ha aparegut amb un annex específic, que és un protocol d'actuació en les relacions entre els alts càrrecs i personal directiu i els grups d'interès, que després explicarà la Gemma Capdevila, la subdirectora d'Entitats Jurídiques i del Protectorat, el funcionament. Les idees bàsiques és un alt càrrec no es pot reunir amb un grup d'interès si abans aquest no està prèviament inscrit al registre, o bé si no ha sol·licitat prèviament la seva inscripció, i només de forma excepcional ens hi podem reunir si, just abans d'aquesta reunió, firmen un compromís, una declaració, un compromís d'inscriure's en 10 dies en aquest registre. D'acord? Per fer això, també, i com us explicaran, hem elaborat dins del Departament de Justícia, en col·laboració però amb els altres departaments, una guia per tots els departaments, per als alts càrrecs i pel personal que tenen més proper, per una guia explicativa, orientativa, per saber com hem d'actuar, quins passos cal seguir quan entrem en contacte amb un grup d'interès. I en aquesta guia que trobareu, a la qual podreu accedir també a través del web del Departament de Justícia, a través d'ATRI, a través de les intranets departamentals, us ofereix, com també us explicaran, un telèfon per dubtes i consultes, una adreça de correu electrònic de dubtes i consultes, i el que us puc dir és que des del Departament farem el màxim esforç possible per resoldre tots aquests dubtes que ens sorgiran. Hores d'ara estan ja preparats molts materials perquè aquests dubtes siguin els mínims possibles, però de dubtes ens sorgiran, especialment per aquesta definició tan àmplia que va fer la llei de grup d'interès i per aquesta manca de costum o de tradició que tenim a l'hora d'aplicar aquesta mena de tenir aquest capteniment o de tenir aquestes previsions. Ho deixo aquí, simplement insisteixo en aquest fet de que és un àmbit nou, de que pot causar fins i tot certa sorpresa per aquesta manca de costum, però que com altres coses que també ens han sorprès en el seu moment, la protecció de dades personals, per exemple, que ens han generat molta feina,
però que a la vegada les hem acabat assumint i a més les hem acabat assumint perquè al darrere hi havia quelcom important, hi havia valors a protegir importants, drets fonamentals a la privacitat o a la intimitat en el cas de la protecció de dades, comportaments democràtics, transparents i d'acord amb un marc d'integritat en matèria de grups d'interès. D'acord? Doncs, això aquí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Acabem aquesta part més institucional d'obertura i ara passem, si de cas, a la segona part del programa avui establert. Precisament el secretari Foz ha esmentat una cosa que és evident, no? Des de fa bastant de temps la ciutadania en general té una certa fractura de la confiança en relació a l'administració, no? I per tant aquesta ruptura de la confiança, que té moltes raons que ara no ens posarem a discutir, nosaltres hem cregut que era bo començar justament parlant sobre aquest aspecte, no? Que és com donar peu a la confiança, i per tant hem invitat avui aquest matí a la professora Begoña Román, que és professora de la Universitat Ramon Llull a Barcelona i que forma part de la càtedra ETHOS, no? Que es dedica sobretot a estudiar els aspectes ètics en la societat. Sí, millor, no? Jo l'acompanyaré per una cosa.